Encenem les llums. Les persianes són amunt perquè hi entrem. Ara, al barri, comprarem millor que mai. Perquè comprar millor és ajudar els que ens han ajudat durant aquest temps en les persianes avall. Enciende tu luz. Les persianes de la ciutat ara són amunt perquè hi entrem. Comprar cerca de casa nos da más satisfacción. En este tiempo, las tiendas han estado lejos de ti y ahora las tenemos muy cerca. Aprofitem-ho. Entre tots tornarem a omplir els aparadors de llum. Volem una ciutat amb la llum del nostre comerç. Enciende tu luz. Compra al teu barri, a la teva ciutat, ara més que mai. Reafirmem la nostra confiança en el comerç de proximitat. Enciende tu luz. Recuperemos la calidad y la confianza de nuestra compra en el comercio de proximidad. Ens han estat esperant, no els defraudem. No ens hem vist durant aquest temps, però ara ens veurem millor. Que la ciudad recupere su luz. Els comerços fan feliços els carrers. Enciende tu luz. Des del PSC us animem a fer servir el comerç local.